mira, aquestes fotos... Jo vaig començar a treballar, diguem, en aquest projecte sense saber que estava treballant en el projecte, simplement estava allà, veia coses que em cridaven l'atenció, veia entorns, objectes, sensacions, llums que em cridaven l'atenció i anava fent fotos. I això s'ha anat, bueno, acumulant amb els anys. Jo vaig començar una mica... Els primers negatius que tinc són del 2008, més o menys, que estan, no sé si hi ha alguna foto en aquesta expo del 2008, però més o menys està por ahí. I és algo que jo continuo fent, és a dir, que això és un projecte obert. Alhora, la veritat, i això passa també una mica amb tot quan es parla del camp i del món rural i d'això, també hi ha una part que és molt bucòlica, una mica romàntica, i en realitat és una regió poc poblada, hi ha un problema de despoblació molt clar, la vida és molt dura allà, llavors és normal que sigui molt difícil guanyar-se la vida, però no és un teixit abandonat en el sentit pur de la paraula. És a dir, sí que hi ha estructures abandonades, hi ha camps abandonats, construccions abandonades, però no és una cosa que estigui totalment desert. Sí que és cert que la sensació de soledat quan estàs allà la tens patent. Sí que vam fer el muntatge pensant una mica en que s'acabi amb aquella paret, és a dir, que es comenci per aquí i que s'acabi per allà. Jo diria que les persones poden mirar el que els cridi l'atenció, hi haurà gent que els recordarà coses dels seus pobles i coses així, el qual es pararan, tornaran enrere. O sigui, feel free, que se sentin lliures per mirar com vulguin.